Què tal, com has vist la gala? Molt bé, ha estat molta mena. A més, el presentador és super guai. Molt divertit? Pues, sí, la veritat és que sí, molt divertit. Com sempre. Coneixes els premiats? El de la carnisseria Oliver, el de la immobiliària i després el de la sort, però es coneguem per l'empresa que és, però de conèixer-lo de persona de tu a tu no. A tu l'any passat te donaren el premi. A la meva sogra. A la teua sogra? Al negoci, sí. Al negoci, perquè no és teu, és de la teua sogra, el negoci. A partir de l'any passat, Sí. jo ja soc l'autònoma, jo soc la dueña del negoci. Ara eres tu la propietària del negoci. Ja porto un any a càrrec del negoci. Bueno, saps que la teua sogra va replegar aquest premi i imagine que sabràs com s'han sentit aquestes persones que avui han sigut guardonades així en esta gala, no? Pues es molt bonico que te reconeguen la teva trajectòria professional i l'esforç que fas durant tots aquests anys. I a més, el ser autònom és complicat, no és fàcil. Entonces, ara que estic al capdavant del negoci, pues entenc el que se pateix perquè les crisis afecten a tots. Ara que eres empresària, ara notes aquestes coses? T'ha canviat un poc el xip? A veure, ara sé tot el que se paga, tot el que costa. Això no ho sabies abans, no? No, intentava no saber-ho. Sí que ho sabia perquè tenia la meva sogra al costat i ella pues, sí que me contava i s'esplayava en mi, dient això i allò, que saps. Però ara que eres tu la que ho portes és superfarragós, és molt complicat. També tenim els gestors que ens ajuden molt i l'associació empresarial també a poder gestionar totes aquestes situacions que són les de portar un negoci. Però bueno, que el total és que fluya, que todo fluya i no agobiar-se, i així tot se porta millor. Parla'm un poc de la teua empresa. Quants anys té, Flors, la teua empresa? Flor Raquel té 47 anys. 47. Si tu portes, no arriba un any? Del 2024. 2024 a 2025 d'empresària. Quants treballadors sou? Dos treballadors. I com portes l'empresa, ara que eres empresària? Perquè una cosa és ser treballadora, però ara tens un càrrec diferent. Mira, ¿sabes qué pasa? Que ella se jubilaba fa 8 anys. Entonces, yo la empresa la portava jo. El primer any va ser el més complicat, perquè estava soles. Entonces va ser molt dur. Vas perdre 5 quilos. Entonces, me va costar 7 anys decidir-me a poder portar l'empresa. Entonces, clar, és molt complicat perquè En un principi sí que tenies l'ajuda de la teua sogra, no? sempre he tingut l'ajuda de la meva sogra i ella sempre m'ha apoyat i m'ha dit que se pot. Lo que pasa que l'ajuda, l'apoyo familiar també fa mal. Entonces, hasta que el meu home me va donar, si diguera, un consentiment de apoyar-me perquè ell veia el que patia per l'empresa sense ser meua. Va dir, si no és teua i patixes l'aixina, el dia que siga teua, Encara pitjor, moriràs. no podràs ni dormir. Y entonces, circunstancias que pasen, me vais a mentalizar y vas a decir que todo fluya, ¿sabes? Estàs contenta en la decisió que vas prendre? Sí. Bueno, Per què? Conta'm per què. ja te dic que sí que puc. Porte T'has 7 donat anys. compte que pots fer-ho. Claro. Y además, poden altres perquè no tinc que poder jo. Saps? Vull dir, si han pogut altres persones que són igual de capacitades que jo, pues jo també, clar que sí. Molt bé. I a més ja portava 7 anys. Por tanto, lo que jo no volia veure era els comptes. Jo tot era comprar i vendre, comprar i vendre. Jo la gestió, m'oblidava de la gestió. I ara te toca també gestionar. Jo vull ser florista, no vull ser empresària en el sentit que toca ser empresària per poder portar un negoci. Però a mi el que m'agrada és fer crear, saps? Entonces, clar, no creer només, tinc que portar la part de gestió de l'empresa i això és el que a mi me costa més. Bueno, però t'ha eixit bé la xua? Sí. Així és Jo que... vaig al tall, tots els dies estic al dia de tot, intento posar-me al dia de portar una empresa. Clar. La T'has de reciclar, sí, no? La tecnologia és el que ens costa un poc. Ja.
perquè no estàs... Clar, no pots estar fent rams i tocant l'ordinador, saps? Tot això és molt complicat, no té res que veure una part de l'empresa en l'altra. I a mi el que m'agrada és la flor, el crear, el donar... La part més creativa, claro, la faena. La part creativa és el que m'agrada. Però bueno, al final, que faig a tot i el que faci falta. De categoria, moltíssimes gràcies, molt amable. Tu, Bernat.